Jo vaig arribar a pesar 30 quilos i jo me'n recordaré sempre. Estàvem a casa meva, estàvem per sopar i així, jo vic sola amb els nens i ma mare viu davant. I me vaig començar a trobar supermalament, em va baixar com un baixón de sucre i vaig caure desplomada. I allà també per mi va ser com un clic, no? De dir, jolín, realment estàs patint, no? Estàs fent que el teu cos ja no funciona, ja no tens energia. També a nivell mental em trobava molt esgotada. Tinc imatges i quan les veig penso com no podia ser conscient, no? En aquell moment. Clar, ho veig ara i se m'fiquen els pèls a punta, no? Però en aquell moment no ho veia. És com que distorsiones la realitat. És una autobiografia de com sobreviure a un TCA, un trastorn de la conducta alimentària, en aquest cas anorèxia. I a part de servir-me a mi terapèuticament, també ho volia escriure per si podia ajudar altres persones, no? Jo quan tenia 13 anys o així, de petita feia sempre gimnàsia rítmica. Llavors vaig començar amb tot aquest món, no? On prioritzant molt el que era el cos, estar prima. Llavors, una nena que no té gestió emocional o que no acaba d'entendre, doncs es veu com atrapada, no? En tot això. I vaig començar amb tema anorèxia, bulímia. Però no vaig demanar ajuda terapèutica i amb els anys així ho vaig anar com superant i poder fer vida normal. Llavors, arrel de fa 6 anys que em vaig separar, va ser com un input a la meva vida, no? I vaig tornar a gestionar-ho malament amb el tema del menjar i vaig tornar a recaure. Jo crec que és una malaltia que és crònica, que te queda crònica, però l'important és poder fer una vida normal. Jo sempre ho dic, que era com que abans sobrevivia i ara és com que visc. Tampoc no va ser de cop, no? Però mica en mica és com que anava més, no? En plan, menjar més sa, hi havia vegades que m'assaltava els menjars. En aquell moment feia crossfit, em vaig obsessionar un piló. Si no anava cada dia a fer un entreno de crossfit, era com que em sentia malament, no? Culpable. Llavors era com... La gent al meu voltant ho anava veient, però jo no ho volia admetre. Llavors, va arribar un punt que ja, quan te comences a trobar malament de salut, dius, què estic fent amb la meva vida? Sí que és cert que si un mateix no ho veu i no vol rebre ajuda, vull dir, els familiars ja poden ficar-te en tractament i així que ha de ser un mateix, no? Que hagi fet aquest pas. Jo, quan vaig fer ingrés, durant aquell mes, 2 mesos, va estar amb el seu pare. Llavors no em veien i era com explicar-li, la mama està a l'hospital per ficar-te, està malalta, per ficar-se més forta, no? I parlar, normalitzar-ho i ho han d'entendre. Sobretot la gran, que té 10 anys i, suposo que és més conscient que el petit. Ara està amb 10 anys i comença, a vegades fa comentaris, no? Amb el cos i així, i a mi, clar, això se m'activa molt, no? Un altre potser no li donaré importància, però jo sí. I des de petits ho he treballat sempre molt, tant amb ella com amb ell, no? El tema sí, que hi ha una imatge, però que la imatge no és important, no? Hi ha altres coses que són importants, no? Per disfrutar de la vida. He conegut altres persones i m'ha anat molt bé perquè és com que t'adones compte que no estàs sola, no? I això mateix que estàs patint tu, la gent del teu voltant no ho acaba de veure del tot perquè no ho està patint, no? Si no ho pateixes, i és com que te trobes menys sola. I ens ajudàvem i sí, la veritat que era maco. L'únic que també és trist, no? Perquè quan convius amb aquest tipus de persones he perdut, per exemple, moltes companyes, saps? Que han acabat amb parada cardíaca, amb desnutrició i això també te fa com un clic, no? De dir, jo no vull, no? Què estic fent, no? Amb la meva vida, vull viure. Ara he tornat a fer esport, però en plan light, pilates i així, i el menjar tot, segueixo anant a teràpia i ho tinc tot controlat. O sigui, ara estic en un punt que estic bé, estic estable. Tinc altres eines, no? Com per exemple fer ioga, l'esport me va molt bé, poder quedar amb una amiga per fer un cafè i compartir-ho, no guardar-m'ho. Llavors, és trobar com altres estratègies que t'ajuden. Des d'un any o així vaig fer una formació de nutrició i TCA, perquè crec que a part de poder-los acompanyar professionalment, el fet d'haver-ho patit és com que puc empatitzar més, no? Potser, i és com, no sé, crec que és necessari.